festa. Jo què sé, per donar a conèixer que no són solament els drogats del poble, no? Que també saben fer alguna cosa. Jo què sé. Què vols que et digui? Esperem que ens ajudarà l'Ajuntament en un moment donat, no? Però al final vol ajudar-nos. Ens van enfadar molt, però encara ho han fet i ara de la barra ja volem si podem pagar els grups que han actuat. Com ha estat la festa? Han tingut problemes? Han tingut alguns problemes, però els problemes normals de cada festa, ningú problema. Nacho, n'hi ha hagut diferència entre vosaltres i els d'antes, no? Dins de l'estil. Els d'antes és que, no sé, mai ja s'havia vist, s'havia sentit parlar d'ells. Es van quedar i no m'han d'acabar de quedar. Tio, esteu fent música, eh? Home. Moltes gràcies de tot, perquè de veres s'ha notat la diferència. Com esteu, contents o què d'això? Estem contents i anem a més. Bueno, esperem més. Esperem. Però almenys estem buscant-ho. Yes!